De Boe Duo, el duet format per Ariana Barrabés i Jesús Olivares ha tancat el passat dia 30 el cicle de concerts del 5è Garrigues Guitar Festival del mes de juliol. El concert, que ha tingut lloc al Centre d'Interpretació de les Pintures Rupestres del Cogul i que ha començat amb una visita guiada, és un projecte de creació, interpretació i divulgació de la cultura popular i clàssica espanyola. Ariana Barrabés i Jesús Olivares, que formen conjunt des de l'any 2005, han omplert l'espectacle de classicisme, tradició i poesia, presentant així el seu treball Cantadme Galánica, la màgia en la veu de la dona sefardita, una proposta sobre la música de transmissió oral jueva espanyola. Les cançons, recollides per Federico García Lorca, han obert la part més popular del concert amb títols com De los cuatro muleros i Las morillas de Jaén. Li ha seguit la de Manuel López Quiroga, Te lo juro yo. A continuació, un tribut a Manuel de Falla, del qual han escollit una de les seves obres més conegudes, Canción del fuego fatuo. I abans d'endinsar-se en la tradició oral sefardí, han tocat El silbo del Dale i Carta, de Miguel Hernández.